Sabies que Andorra és el país de l'Europa Occidental on més han crescut els preus de l'habitatge en els darrers anys? Els preus del metre quadrat han passat de 3.000 a 6.000 euros. Això és el doble en molt poc temps. És una dada impactant i no m'estranya que estigui generant tant debat. Però què està passant exactament perquè els preus hagin pujat tant? Bé, segons Cerny Escalé, el president del grup parlamentari de Concòrdia, el problema no és només el mercat de l'habitatge en si, sinó un model de país que ell considera insostenible. Parla d'un model basat en el low cost, amb turisme massiu, un mercat laboral poc qualificat i una acumulació accelerada de ciment i persones. Això, segons ell, ha creat un mercat salvatge i un altre de protegit, però aquest últim cada cop més desprotegit. Això del doble mercat és interessant. Vol dir que hi ha una part del mercat que està completament desregulada i una altra que intenta protegir els llogaters, però que no ho aconsegueix? Exacte. Ell diu que la llei del govern no fa més que perpetuar aquesta divisió. Per exemple, els propietaris poden seguir apujant els preus en el mercat salvatge, mentre que en el protegit les mesures no són suficients per garantir estabilitat. Això deixa fora de joc a molta gent, com una dona que Escalé menciona, que ha viscut 30 anys al mateix pis i ara es veu obligada a marxar perquè no pot assumir els nous preus. És una situació que posa cara i ulls al problema. Però quines solucions proposa Escalé per abordar aquesta crisi? Doncs ha presentat una proposta molt concreta per la llei de desintervenció dels lloguers. Inclou mesures com prorrogar els contractes fins al 2030, impedir increments de preu en certs casos, crear un registre nacional de la propietat i limitar els increments entre contractes de lloguer. També parla d'una política de contenció migratòria per reduir la pressió sobre el mercat. Això de la contenció migratòria és un punt delicat. Creus que podria tenir efectes positius o podria generar altres problemes? És complicat. D'una banda, reduir la pressió demogràfica podria ajudar a estabilitzar el mercat de l'habitatge. Però, d'altra banda, també podria limitar el creixement econòmic i crear tensions socials. És un equilibri difícil de trobar. I com encaixa tot això amb l'acord d'associació amb la Unió Europea? Escalé també ha mencionat que la lliure circulació de persones podria agreujar el problema, oi? Sí, ell diu que l'acord d'associació facilita l'arribada de més persones a Andorra, cosa que augmenta la demanda d'habitatge en un mercat ja saturat. Però també és cert que molts països de la UE tenen problemes similars amb l'habitatge i no tots els atribueixen a la lliure circulació. És més una qüestió de com es gestiona el mercat internament. Això em fa pensar en altres països que han intentat regular el mercat de lloguer. Alguns han tingut èxit, però d'altres han vist com els propietaris retiraven els pisos del mercat, cosa que empitjora la situació. Creus que Andorra podria caure en aquest mateix parany? És un risc real. Quan imposes regulacions estrictes, alguns propietaris poden decidir que no els compensa llogar els seus pisos. Però si no fas res, els preus continuen pujant sense control. És una situació on no hi ha solucions fàcils. Parlant de solucions, també s'ha parlat d'energia, no? Aquest nou conveni amb Espanya per augmentar la potència de la línia de Drall sembla una bona notícia, però també planteja preguntes sobre la sostenibilitat energètica del país. Totalment. Escalé ha aprofitat per encoratjar el govern a explorar projectes d'energia renovable, com la producció hidroelèctrica. Diu que això podria ajudar a alleugerir l'endeutament i seria una aposta més sostenible a llarg termini. Però posar en marxa aquest tipus de projectes requereix inversió inicial i temps. Creus que el govern està disposat a fer aquesta aposta a llarg termini? És difícil de dir. Sovint, les polítiques a llarg termini no són populars perquè els resultats no es veuen immediatament. Però si no es fa res, el país podria enfrontar-se a problemes encara més grans en el futur, tant en termes d'energia com d'habitatge. El que va dir Jordi Casadevall sobre el benestar per a les generacions futures. Ell parla de fer sacrificis avui per garantir un creixement sostingut en el temps. És una visió que demana paciència i planificació, no? Sí, i també un canvi de mentalitat. Estem molt acostumats a buscar resultats immediats, però moltes de les grans crisis que enfrontem, com la de l'habitatge o la del canvi climàtic, requereixen solucions a llarg termini. Això vol dir prendre decisions avui que potser no seran populars, però que són necessàries. És un punt de vista que costa d'acceptar, sobretot en un món on tot sembla anar tan ràpid. Però si no es fa res, el risc és que el concepte de creixement sostenible acabi sent, com diu Casadevall, un oxímoron. Exacte. I crec que aquesta és una de les grans lliçons d'aquest debat. La necessitat de pensar a llarg termini, de prioritzar la qualitat de vida
i de posar les persones al centre de les polítiques. No és fàcil, però és essencial. Doncs sí. Crec que hem tocat molts punts interessants avui. Des de la desintervenció del mercat de lloguer fins a l'energia renovable i el benestar futur, tot està connectat. És un recordatori que les decisions que prenem avui tenen conseqüències a llarg termini. Totalment d'acord. I espero que aquest debat serveixi per obrir els ulls a molts sobre la importància d'aquestes qüestions. Al final, es tracta de construir un futur millor per a tothom. Doncs amb això ho deixem per avui. Gràcies per escoltar-nos i fins la propera. Fins aviat!